per acabar la gala d'avui tenim a la companyia Gozzi, dos joves talents d'aquells que a mi em motiven molt. Quan els veig actuar, realment sento que tenen alguna cosa nou. L'altre dia fa poc recordant com en Antonio venia a les classes del Toni Casas i ja veiem que despintava de molt jovenet. Bueno, el camí se s'entén, demà actuen a Madrid, avui marxava al centre d'esport, ahir feia un pròleg de les festes d'un barri, etc. El camí és impactant, premi de màgia nacional. Un fort aplaudiment per la companyia Gozzi. La presidenta de l'AMA, oi un segon, diu unes paraules.